En gran satisfacció vull donar públicament les gràcies al rector, mossèn Antoni Morós, i als altres membres de la Junta per haver-me elegit immerescudament pregoner del 2015. Honestament, reconec que són minsos els meus mèrits per assumir tan digne encàrrec. Me presentaré. Soc en Pere Flaquer Orpí, fill d'en Pere Mengol i d'en Antoni Atacó. Vaig néixer a Cap de Pere, al carrer del Vent número 1, el 7 de febrer de 1939, coincidint amb els dies més trists, tràgics i dolorosos de la nostra història. En primer lloc vull dir que amb molt d'orgull me sent cavallí de cap a peus i de bo com no de la verge de l'esperança. El fet de néixer i créixer davant de la placeta de l'Església condicionà en bona manera la meva infantesa i adolescència. Tant així que el meu calendari s'ajustava al litúrgic i el dia a dia venia marcat pel tocar i repicar de les properes campanes que inexorablement senyalaven les hores i anunciaven a tots els veïns els actes i fets que esdevenien, que fossin de caire festiu o joiós, o malgrat tot, de dol o desgràcia. En aquest punt vull fer un incís per retre un sentit i merescut homenatge a un bon home i millor de veut. L'home en Biel Fiol, s'escolà. Autèntic virtuós en el domini de tan singulars instruments, les campanes, a les que amb un increïble joc de mans i peus traien sons i ritmes realment meravellosos, campau d'esquena. La meva devoció a l'esperança ve des de molt nin i me fou inculcada pels meus pares i padrins. També influí el fet d'haver sigut durant molts anys escolanet de baix, el que vestien la lloba negra i servien a l'altar en contraposició als vermells que cantaven al cor. L'imatge de la Verge a la que diàriament m'adreçava era la que se venerava i encara venera a la capella de la Mare de Déu del Roser de la nostra glòria parroquial. Record molt bé com era abans de ser restaurada, oscura i enfosquida per la pàtina del temps i el fum dels encens, llànties i ciris. A l'espatlla tenia un forat que primitivament degué servir per aguantar la penjada. Me contava mestre Pere Fiol, s'escolà vell, que arribà a Mallorca com a mascaró de proa d'una de les naus que participaren amb el rei en Jaume I a la conquesta de l'illa i fou més tard duita a les nostres contrades per les hostes de l'esmentat rei. Sempre he sentit contar miracles atribuïts a la Verge de l'Esperança. Me'n venen al cap dos d'ells. El primer m'ha repetit moltes vegades la meva padrina Tacó i es referia a un cunyat seu, el patró Toni Morell Canals, que naufragà davant les costes argelines d'Orà i el veure-se perdut invocar la Verge Maria i al mateix instant es trobar al seu costat un tronc que li possibilità arribar sa i estalvi a la platja on fou hospitalàriament atès per una tribu berber. El segon tenia com a protagonista una padrina de Badó Margalí de Tous, de s'Estany, que segons deien caient el pou del seu corral. Al demanar ajuda a l'esperança se li estufaren les faldes permetent que surti l'aigua i això pot després rescatar. En quant a mercès, gràcies i favor rebut de la Verge, cal tenir en compte
que en l'actual capella del Sant Crist, en el fons d'aquest oratori, abans de la reforma, s'exposava una extensa col·lecció d'exvots, retrats, vestits, uniforms, distincions militars, crosses, etc. De conservar-se, tal volta seria interessant per refrescar la memòria i, si es considerés oportú, muntar una mostra monogràfica en data i lloc adients. Per les calendes de l'advent arribava el fred i per a mi els dies més joiosos de l'any. L'esperança, avançada de la gran festa de Nadal, se celebrava en gran esplendor i concurrència de fidels. Eren jornades d'estrenar brits i altra roba d'hivern. La processó al castell era llarga i multitudinària. El compar de la banda de música s'acantava el Sant Rosari i finalitzava l'acte amb la solemne cloenda de la novena. El fet de xerrar de música i festa em du a pensar en un entranyable gabellí, estimat de tots, joves i vells, que no és altre que en Jaume Blanes, Parreta, gran melòman, dotat de fina orella, que sempre, amb el somriure a la boca, participava i fruïa com ningú de totes les nostres celebracions. Qui no el recorda portant el petromatx de la banda de música o ballant per Sant Antoni? Seria bo que el consistori, més prec que tard, abocats i honorats com es mereix la seva figura. Al cap i a la fi, persones com en Jaume són les que coneixen, cohesionen i fan poble. El cel sia. A les novenes he acudit sempre que he pogut, des de nin i durant molts anys. I ha sigut el meu propòsit imbuir tan lloable pràctica en el meu fill i nens, per tal que siguin ells el que en el temps conservin i transmetin tan arrelades tradicions i creències. Mirant cap enrere, veig amb els meus ulls d'adolescent un oratori de pendències en estat semi-ruïnós. L'humitat i el verdet eren presents en tots els indrets i racons. Les tublades plenes de goteres, cruis, parets descoscades, etc. Davant tanta incúria i deixadesa, sols els gabellins, i repetit, sols els gabellins, amb les seves almoines, treball i suor, apedaçaven com millor sabien i podien tan estimats llocs. Els obligats assenyalar que sense el cel i bona feina dels responsables parroquials, rectors, ecònoms i vicaris, i sobretot la pura fe dels devots, avui estarien contemplant una més de tantes venerables ruïnes. Venturosament, als anys 60, certes donacions anònimes, afegides a altres més modestes però no menys valuoses, feren possible afrontar una reforma integral de l'oratori, que mai hem d'oblidar, també acull i dona cristià repòs a les despulles mortals dels nostres més llunyans avantpassats. L'actual titularitat municipal de tant preuat patrimoni permet mirar amb tranquil·litat al futur. En aquest sentit, demanaria a les autoritats civils i religioses s'esforçassin a mantenir en tot moment un diàleg constructiu per conservar, millorar i gaudir tan important i valuós patrimoni. Tenint sempre en compte una cosa, i és el seu origen, fonamentat sense cap dubte en la devoció
cristiana i mariana dels nostres antecessors. Fer el contrari significaria trair i malmenar la seva memòria. Verge de l'esperança, acolliu baix del vostre mantell protector el poble de Capdepera. A tots els capellins, els de sempre i els nouvinguts, perquè junts, sense exclusions, per motius de religió, cultura o raça, obriguem pas a una societat més justa i solidària. Dau la salut als malalts, feina digna als que no en tenen. Obriu horitzons d'esperança a la joventut i en l'entorn d'un món que sembla enfollit per la intolerància, l'odi i la violència, hi ha una senyora amb mà ferma i segura per camins de germanor, pau i benestar. Molts anys, visca Capdepera, visca l'esperança.